Avui us presentem la Campster en la seva versió Cult. És una versió que han començat a fer aquest tercer any en el que es fa la Campster, el fabricant alemany Globecar Pocel. És un dels vehicles més compactes i versàtils que hi ha actualment en el mercat dels campers. La Campster ens ofereix sobretot un vehicle amb molt disseny i també amb molta versatilitat. Quan diem que és un dels vehicles més compactes del mercat, ho diem per la seva longitud. Estem parlant d'un vehicle de 4,95 m, per tant estem per sota dels 5 metres d'una plaça de pàrquing habitual, per sota dels 2 metres d'altura, per tant ens permet entrar en qualsevol aparcament soterrat, provist de calefacció estacionària, amb l'equipament del sostre lavable per dormir dues persones a dalt, amb 4 places per dormir, per tant dues a dalt i dues a baix, provist amb 4 places de circulació, però preparat per anar fins a 7 places, equipat amb motoritzacions entre 100 i 180 cavalls, tot i que les més habituals amb les que treballarem seran la de 120 i la de 150 cavalls, i amb les instal·lacions de bateria secundària de 12 volts i també entrada exterior de 230 amb connectors a l'interior. La Campster ve provista amb una centraleta de comandament on podrem veure els nivells i estat de les nostres bateries i els nostres dipòsits. També portem el sistema de multicontrol de Webasto per poder posar la temperatura de la nostra calefacció en el vehicle. La nevera serà una nevera d'Arcó de 32 litres i tenim el sistema de cuina amb 2 fogons sistema càmping gas i la pica amb els dipòsits a l'interior. Una de les característiques fonamentals dels vehicles amb sostre lavable és el fet de poder pujar al llit amb l'hidràulic i, per tant, donar-nos tota una zona d'amplitud que ens permeti guanyar molt confort i espai. En tots aquests vehicles, amb el sostre, també tenim la possibilitat d'obrir les finestres i, per tant, poder accedir a tenir molta més lluminositat i ventilació a tota la part superior. Com a vehicle equipat amb altes prestacions, podem trobar que no només podem fer l'obertura de portó, sinó que podem obrir també el vidre tintat posterior, el que ens permetrà accedir a la zona de maleter sense haver d'obrir tot el portó gran. Al mateix temps, aquest vehicle sempre vindrà provist amb la doble porta lateral, el que ens permet tant l'accés per la banda dreta com l'accés per la banda esquerra. Aquesta versatilitat també la trobem en el sistema de cuina extraïble. Tot el mòdul de cuina el podem treure directament del vehicle i col·locar-lo a l'exterior, connectant-lo directament amb el cablejat, amb el sistema de la bomba, que ens permeti poder estar cuinant o utilitzant la pica en la part exterior del vehicle i guanyant molta amplitud a l'interior amb una prolongació que tenim del llit.